Soc la Cristina Molins, resident de primer any de Medicina de Família i Comunitària a Lleida. La meva experiència a l'ICS és molt positiva en quant a la tasca de docència i formació que fan els nostres tutors amb nosaltres des del primer moment que comencem la residència, sobretot inculcant-nos un esperit de treball en equip i de coalició.